El nostre model energètic es basa en utilitzar l'energia immediatament després de generar-la. L'accés tan abundant que hem tingut a l'energia ha fet que no busquessin formes d'emmagatzemar-la. Pensem, per exemple, en l'escalfament de les nostres cases. Aquesta necessitat sempre és major en el moment en el que el sol s'ha post, mentre que l'energia solar és màxima, òbviament, quan el sol està en el seu punt màxim. Per altra banda, necessitats com el cotxe elèctric requereixen l'ús d'una quantitat molt gran d'energia en un temps molt petit, cosa que fa molt difícil fabricar cotxes que utilitzin energia renovable al mateix temps que la generin. Crear bateries que siguin capaces de cobrir aquestes necessitats és clau per a la transició a un model sostenible. Però emmagatzemar energia és difícil. Penseu, per exemple, en el vostre mòbil. Les bateries van perdent dia a dia la seva capacitat inicial. A més, hi ha dies en què necessitem utilitzar el mòbil més de l'habitual i les bateries s'esgoten. També hi ha el problema del cost. Les bateries tradicionalment han tingut preus massa elevats per poder crear centres d'emmagatzematge prou grans per a les nostres necessitats. Encara avui, les bateries signifiquen una part molt gran del preu d'un vehicle elèctric. Però justament l'evolució de les bateries en els darrers anys mostra el camí per tal de fer la transició. El 2024, les bateries costen 40 vegades menys que el que costaven als anys 90. Això és un efecte de la corba d'aprenentatge. A mesura que les empreses augmenten la seva producció, acumulen més experiència en la fabricació. Aquesta experiència es tradueix en una baixada dels costos que al final acaba repercutint en el seu preu. A més de la disminució del preu, les bateries ara tenen una densitat d'energia més elevada, que significa que la seva mida pot ser més reduïda. Aquest fet facilita la seva utilització en cada vegada més llocs, cosa que fa augmentar la producció i reduir, per tant, el preu en aquest cercle virtuós. Això ha quedat molt evidenciat en l'evolució de la mida i la potència dels telèfons mòbils. Actualment, els mòbils són com petits ordinadors que es mantenen amb una bateria relativament petita, mentre que als anys 2000 els telèfons tenien bateries enormes i tan sols servien per trucar i poc més. L'evolució de les bateries elèctriques marca el camí per a altres tecnologies com la de les piles d'hidrogen, que també es postula com una forma d'emmagatzematge d'energia en un futur. La recerca de més i millors formes d'emmagatzemar l'energia serà clau per aconseguir la transició energètica. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.